Ok, tiro el vostre track. Sí, sisplau. You say either and I say either. You say let's go the whole thing on. Observant amics barallar-se o fins i tot a vegades algun cop observant gent del carrer, te n'adones que allò que surt a les pel·lícules de siéntate que vamos a hablar no és la majoria dels casos. La majoria dels casos les parelles viuen les seves principals crisis enmig d'unes vacances, enmig d'un sopar de Nadal o, en aquest cas, una estona abans de començar una funció. Si es dona la circumstància de que la parella són músics, pot passar perfectament. De fet, és el més normal que en un moment de tensió com vinga va, que la gent està entrant, vinga va, que no ho tenim tot a punt, apareguin temes com aquest. I clar, precisament per això, gràcies a aquesta circumstància tenim una discussió de parella plena de ritme, plena d'acció i sobretot plena d'humor, perquè l'element ridícul hi és per sobre. La gent se'ls està mirant des de fora i diu: de debò que estan parlant d'això mentre es posen els rulos per sortir a actuar? I et genera aquesta sensació que nosaltres intentem fer perquè creiem que la bona ficció és la que ha de tenir, d'estar-ho veient des de la platea i dir és impossible i a la vegada és totalment real, és 100% real. Jo he sigut aquest personatge. En lloc d'estar preparant-me per sortir a escena, estava a punt fent la cua per pujar al Dragon Khan, però jo he sigut aquest personatge que ha estat aquí. I aquesta situació ridícula, d'alguna manera, acaba ferint el propi espectador, perquè és això que dius tu, no? Jo he sigut això o m'està passant en aquests moments. Jo crec que el que ha passat amb la gent de Tarragona, que ja portem 10 funcions a Tarragona, sortien com molt contents d'haver vist una comèdia, però ferits, d'alguna manera. S'emportaven a casa seva o en el bar, mentre feien una copa, la conversa de, ostres, m'està passant a mi això? Em passarà? M'ha passat? Com acaben aquests dos que ens han explicat aquesta història? Per tant, jo crec que és això, no? Que potenciem una cosa que superficialment sembla molt jiji-jaja, per dir-ho d'alguna manera, però acabem aprofundint, o acaba l'autor d'alguna manera, i tots junts, la companyia, aprofundint en temes complexos. Mira, que això no és professional, que no ho veus? Sempre quan treballem els personatges no deixes de ser tu mateix, en el sentit que li poses les teves emocions, el teu cos i la teva ànima, però sempre jo penso que el personatge et protegeix. Això és una cosa que m'agrada molt del teatre i que em sento com a casa meva a l'escenari, que el personatge et fa com una bombolla de protecció, que passi el que passi, digui el que digui, saps que no ets tu. I a més, si estàs acompanyada per una persona amb qui confies totalment, jo crec que això és més fàcil de portar. Tu estàs enfadat pel tema del cotxe. Ai, no, és veritat. Tu estàs enfadat en primer lloc perquè ets una persona que està enfadada. És una cosa teva. Jo sóc al·lèrgica al plàtan, tu ets una persona enfadada. No passa res. I en segon lloc, avui estàs especialment insufrible perquè li has fotut una hòstia al cotxe del meu germà. Portant la sala Trono, conec un munt de companyies que són parelles i que van pel món amb la furgoneta i que evidentment tindran discussions abans d'arribar a la Trono i a les 9 en punt comença la funció. I això ho he viscut també com a programador. Allà he vist companyies que què passa, i a les 9 en punt comença l'espectacle i s'acaba l'espectacle i anem a sopar i feliços de la vida, però abans alguna cosa ha passat allà, vull dir que això és la vida mateixa d'aquesta gent, no? Hi ha persones que neixen sordes, Santi, això no es pot arreglar. Que neixen en un país de fronteres, amb fam, amb pobresa, hi ha persones amb tornades, amor. Què més? Per què m'estàs inventant? Tu te'n recordes del documental del Niño Burbuja? Un nen condemnat a viure tota la seva vida dins d'una badia de plàstic, operacions, hospitals, 13 anys de la seva vida fent pipi dins d'una bosseta. Això sí que era una desgràcia, una autèntica tragèdia, sí o no? Entens que encara que només sigui per respecte al Niño Burbuja, no